Traductors i amics dels traductors. El president m'ha demanat que el substituís en el començament d'aquests actes de participació per tercer any consecutiu de l'Institut d'Estudis Catalans en el Dia Internacional de la Traducció. Aquesta iniciativa, promoguda per l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i que es realitza arreu dels països catalans, ens apropa a la tasca dels traductors i en fa més coneixedors d'aquest ofici. Enguany, simultàniament a la lectura pública que es farà aquí, al Jardí Mercè Rodoreda, es mostrarà al claustre, sortint a l'esquerra, la tasca que realitza el traductor, a mans de dos traductors, i es podrà contemplar mitjançant una pantalla com treballen en directe. Finalitzades les lectures, s'iniciarà l'acte que inclourà una xerrada sobre traducció literària a càrrec de Màrius Serra. El lliurament del Premi per afegir traductors a la Viquipèdia, organitzat per l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. I, finalment, podrem gaudir d'una selecció de vídeos candidats al segon concurs internacional Spot the Translator, convocat pel Comitè Europeu de les Associacions de Traductors Literaris, mentre se serveix una copa de cava. I ara, feta la presentació dels actes, es dona pas a la lectura. Bona tarda. Bé, llegiré dos poemes dels poemes francesos de Rilke, que vaig traduir i va sortir publicat l'any 2011. El primer és de... i l'altre, tots dos, són del recull Vergès. Tot s'esdevé gairebé com si es fes retret a la poma de ser bona per menjar, però resten altres perills: el de deixar-la a l'arbre, el d'esculpir-la en marbre i el darrer, el pitjor, de voler-la fer de cera. El poema que llegiré ara es diu Retrat interior i ha tingut la sort de ser musicat per un grup que es diu Le Croupier i apareix fins i tot en el seu darrer CD. No són pas records els que en mi et mantenen. Tu tampoc no ets meva per la força d'un vell desig. El que et fa present és la marrada ardent que una tendresa lenta descriu en la meva pròpia sang. No tinc necessitat de veure't aparèixer. N'he tingut prou amb néixer per perdre't una mica menys. I volia llegir un fragment no d'un poema sinó d'una carta de Jeroni Pau, un humanista del segle XV, que va néixer a Barcelona i que va treballar a Roma durant 17 anys i que des d'allà va escriure aquesta epístola a Pere Miquel Carbonell, un altre humanista que vivia a Barcelona i feia de pont entre l'humanisme italià i l'humanisme català. En llegiré fragments. La carta es diu Epístola sobre amb quines lletres s'ha d'escriure la paraula Barquinona. Jeroni Pau saluda Pere Miquel Carbonell. En la meva opinió, em sembla que s'equivoquen no poc, Carbonell meu, i justament han de ser criticats i ni tan sols no han de ser considerats ciutadans aquells que no es preocupen de saber, vergonyosament, els noms de les ciutats en les quals han nascut i s'han criat. Qui, doncs, no criticarà merescudament aquell qui ignora el verdader nom del seu pare o de la seva mare? En conseqüència, sabent que la nostra pàtria és la nostra mare i essent palès en els escrits dels antics que nosaltres li devem moltes coses, jo crec que és molt deshonrós ignorar vergonyosament el nom de la nostra mare, és a dir, de la ciutat en la qual vivim cada dia. I ja que convé a tothom certament saber això i pertoca a tots, tanmateix és molt més necessari als homes de lletres no ignorar-ho. I a tu especialment, perquè ets notari públic i cada dia et toca posar el nom d'aquesta ciutat en els documents oficials al costat del dia i l'any, segons costum. Potser portat per aquesta circumstància, en les teves lletres ho demanes amb insistència i a més ho exigeixes. Així, a tu t'escriuré amb quin nom he trobat que és anomenada aquesta ciutat pels abans passats i si en la pronunciació s'ha d'aspirar la lletra C. Anant a la resposta, i segons em sembla a mi primer a les coses generals, finalment també allò que demana serà molt conegut quan, si no m'enganyo, depengui una cosa dubtosa d'una altra. Però a mi em sembla que certes coses han de ser assenyalades millor abans, a fi que el descens cap a la solució de la teva petició es faci d'una manera més clara i ordenada.
Així doncs, els noms dels animals o dels llocs que ni tenen derivació ni semblança grega ni llatina, els nostres gramàtics diuen que han de ser escrits per nosaltres de la mateixa manera com els trobem escrits escrupolosament en els antics i reconeguts autors, ja siguin grecs, ja llatins. I això no sense una raó, perquè en les paraules bàrbares no coneixem fàcilment ni la semblança, ni tampoc la derivació ni l'etimologia. S'ha d'estar al costat necessàriament de l'autoritat dels antics, els quals, com que varen estar més a la vora de l'edat en què els mateixos noms bàrbars varen tenir començament, tenen ben cert que van convertir la seva pronunciació, canviades les lletres, el grec o el llatí, a vegades flectint-los, segons el nostre costum, i a vegades només, canviades les lletres, els deixaven flectits a la manera bàrbara, de manera que s'ha de creure que els vells més antics dels grecs, quan era vist un nom dels bàrbars, el presentaven aspiradament en traduir-lo a la literatura grega en el lloc en el qual solien aspirar en el bàrbar. És testimoni d'aquests també el nostre calagurrità i els antics gramàtics dels llatins, i en fa referència molt sovint Tortelio, de la nostra època, autor d'una ortografia. Així doncs, com que és clar que el nom de la nostra ciutat és bàrbar i no grec, i com que també llegim que hi va haver a Àfrica una ciutat d'aquest mateix nom que ja li diuen cap dels barcelonins, i que Livi va escriure que Esdrúbal, pel qual precisament aquesta ciutat va ser fundada, va tenir el sobrenom de Bàrquino, ara, doncs, s'ha de cercar amb quin nom va ser dita aquesta ciutat bàrbara pels avantpassats dels grecs i dels llatins, a fi que també sigui dita per nosaltres d'aquesta manera per les coses que més amunt he recordat. Però abans, l'ordre exigeix de respondre a aquests qui proclamen audaçment, amarats de les fàbules de les velles, que el nom d'aquesta ciutat és llatí i afirmen que va ser fundada per Hèrcules quan cercava Gerió i que per allò de la novena barca, com diuen, quan precisament va arribar a aquestes costes, va ser dita Barquinona. Jo crec que totes aquestes coses són molt allunyades de la veritat, perquè mai no són llegides, i tanmateix l'arribada d'aquest cabdill a Espanya i les ciutats fundades per ell són coses descrites força extensament per Diodor Sícul i Pompeu Trogus. No obstant això, cap menció no es té d'aquesta ciutat en aquesta. I a més, no és versemblant que el mateix Hèrcules, grec, oblidat potser de la seva llengua paterna, anomenés aquesta ciutat d'Hispània amb un nom bàrbar i llatí. En efecte, ningú no discuteix davant això que barca no és paraula llatina sinó africana, perquè els llatins donen a les naus els noms de musculi o actuariae. Jo dic que nona és llatí, i per això no s'ha de creure que el cabdill grec va posar un nom d'aquest tipus a la ciutat. Lícitament, i d'una altra manera, contra els qui segueixen aquesta faula, podria afegir que naturalment trobem escrit pels antics Bàrquino i Bàrquilon, però no Bàrquinona, com ja veurem. Bé, m'aturo aquí perquè després venen les autoritats dels antics, és una mica llarg, només llegiré al final de tot i els convido a tots a llegir la carta sencera amb totes les notes erudites de Jeroni Pau. Aquestes són algunes de les coses que t'he volgut escriure sobre el nom de la nostra ciutat, havent investigat activament en els antics autors. Així, ja que participes amb mi de l'efecte, també convé que participis del saber. Ara, per la nostra amistat, t'aconsello i et demano que així que aquí examinis amb molta diligència si per atzar trobes esculpit el nom d'aquesta ciutat en els antics marbres, que penso que n'hi ha molts dins la ciutat antiga, a fi que l'autoritat dels antics marbres, que no és considerada de poc valor, s'afegeixi als autors recordats. També, si en algun lloc trobessis epigrames, me'ls hauràs d'enviar a mi, que sóc apreciador de les antiguitats. Estigues bo. A Roma, en els idus de juny, l'any de la salvació, 1475. Bé. Bona tarda. Moltes gràcies. Llegiré un poema de Joan Maragall, en traducció meva, Les muntanyes, que és de l'any 1901, tot i que no surt publicat fins al penúltim llibre de Maragall.
gent en anglès, eh? The mountains. The hour the sun goes down, as I drank from the trickling fount, I took in a taste of the secrets guarded by the mysterious earth. Inside the gorge, further up, I saw the virginal waters coming out from their dark birth to slake my thirst. And they entered inside my chest, and along with the clear jet, there penetrated too within me a wisdom that reassured. When then I straightened up to look, the mountain, pasture, and wood looked different to me. They all seemed something other than what they were. Above the beautiful dying in carmine-colored skies, there now began to gleam a moon in its first quarter. It seemed a world all in bloom, and I, who was its soul, I, the scented soul of fields to relish in flowering and reaping, I, the peaceful soul of flocks, bells clunking half hidden in hollows, I, the soul of woods whose murmur rises like the sea far on the horizon, I, the soul of willows that make by every fount clear shade, I, the deep flung soul of cliffs where fog will float and lift, and of mountain streams the restless soul crying out in shining waterfalls. I was the blue soul of skies, of lakes, that I, the traveler, strangely. I, the soul of the wind that moves all, and of budding flowers, humble soul. I was the heights of ranging peaks. Clouds loved me long, and from the clouds and their long love, there settled in my soul serenity. I felt the delight of wellsprings, gift of snowdrifts, surging in my core. And on the horizon's broad calm, I felt the repose of storms. And when the sky opened up all around me, and the sun sparkled down on my green plains, the people, far off, stood long. Pardon me. And as the sun sparkled down on my green plains, the people far off stood long through the day and gazed at my sovereign beauty. But I, replete with the desire that stirs in the mountains and seas, stood sturdily up to carry to the skies all that was around me and within me. The hour the sun goes down, as I drank from the trickling fount, I took in a taste of the secrets guarded by the mysterious earth. Moltes gràcies. Bona tarda. Jo faré el camí invers, des de l'anglès cap al català. Espero que arribi una part almenys de la poesia de John Donne, que no és especialment fàcil d'entendre i de traduir, però que m'atreu molt i segurament si el coneixeu també us agrada. Llegiré alguns poemes durant els 5 minuts que tenim assignats. El primer, en el títol original, és Confined Love, amor confinat. Algun home que per fals o per feble era indigne d'amor, fos vell o nou, pensar que mal i oprobi foren menys si es bravava la còlera amb les dones. I d'aquí va sorgir la llei que una sols fos d'un i cap més. Però són així els altres éssers? Priva cap llei el sol, la lluna o les estrelles que somriguin o brillin on els plau? Divorcien o renyen els ocells si deixen el company o dormen fora casa? No perden cap herència els animals per més que triïn nous amants.
pitjor es comporten els humans. Qui equipa naus airoses perquè dormin al port en lloc de cercar terres o de fer-hi comerç? Qui fa cases, planta arbres, alça porxos per tenir-ho tancat mentre el temps ho aterra? Els béns no són tals béns, llevat que els pugui posseir un miler. La mesquinesa els fa malbé. El segon es diu l'aniversari, the anniversary. Tots els reis, amb tota llei de privats, tota glòria d'honors, genis, beutats, el sol mateix que fa el temps mentre ells passen és un any més vell ara que quan per primer cop tu i jo ens veiérem. Tota altra cosa avança a la desfeta. Només el nostre amor mai no té fi, ni demà ni ahir. No se'n va de nosaltres fent camí, ens guarda veraçment el primer dia, l'últim, l'infinit. Dues tombes clouran els nostres cossos. Fos una, ni la mort fora divorci. Ah, tal com els altres prínceps, nosaltres, que prou som prínceps l'un de l'altre, en la mort deixarem per fi aquests ulls i orelles de dolços plors salats nodrits i de franques promeses. Però les ànimes on res no viu sinó l'amor, tot altre pensament hi és hoste, tal amor sentiran aleshores o allà dalt un de major, en anar-se'n els cossos a la tomba, les ànimes de la tomba. I serem benaurats de cap a cap, però no més nosaltres que els restants. Aquí, sobre la terra, som reis, i a part jo i tu, no hi ha tals reis ni de tals súbdits. Qui hi ha de tan segur? Ningú no ens pot trair, llevat de tu o jo. Refrenem els temors reals o falsos. Estimem noblement, visquem, sumem encara anys i anys sobre els anys fins a bastar escriure en tres vintenes. Aquest és el segon del nostre regnat. Tinc temps de llegir l'últim. La Florida, de Blossom. Poc et pensaves, pobra flor, que he observat 6 o 7 dies i he vist néixer i amb el do de cada hora créixer que tan alta et faries i ara rius i triomfes a la branca. Poc et pensaves que després gelaria i l'endemà caiguda et trobaria si et trobava. Poc et pensaves, pobre cor, que encara et cercaves recer i enlairat confiaves tenir un lloc a l'arbre prohibit o prohibent, amb el llarg setge el seu rigor vençut, poc et pensaves que demà ens que aquell sol es despertés, fer via amb aquest sol i jo et calgués. Però tu, que estimaves ser subtil per enredar-te tu, diràs, te n'has d'anar? Mar i bon vent, jo tinc la feina aquí i em vull quedar. Vas amb amics i amor i béns faran contents els ulls, orelles, llengua i cada tros. No necessites cor si ve el teu cos. Bé, queda't aquí, però sàpigues, restant i fent el millor esforç, que un cor pensós i nu, sent sustentar-se, només és un espectre als ulls de dona. Com sabrà que ets el meu cor? Si no en té, com sabrà que ets? Reconeix altres membres per costum, però de cors no en sap, n'estic segur. Troba'm a Londres, aleshores, d'aquí 20 dies, i em veuràs més fresc, més engreixat, de tractar amb homes, que si amb ella i amb tu m'hagués quedat.
Per Déu del cel, si pots, vine també, que et donaré a una altra amiga allí que hem de trobar, feliç d'haver el meu cos i el meu pensar. Soc Ricard Torrents i llegiré uns fragments d'Hyperion de Friedrich Hölderlin. El poeta que ha estat reconegut entre tots els poetes del seu i del nostre temps com el poeta posseït pel sentit íntim de la natura i del diví, però també com l'urna fràgil on els darrers déus dipositaren les grans imatges divines de tots els temps. Ell escrivia que, esgarriat en la immensitat blava, sovint alço els ulls en l'aire vers l'èter i avall vers el mar sagrat, i és com si se m'obrís el portal de l'invisible i fino amb tot el que m'envolta. Llegir i llegir en veu alta a Hyperion, l'aventura personal de Hölderlin i d'Iotima, alhora que la història arquetípica de la Grècia antiga i el destí d'Hespèria del món occidental pot representar, a hores d'ara, una altra experiència de lectura. Vaig traduir aquesta, que ha estat qualificada com a novel·la lírica, però que a mi m'agrada més de qualificar de poema en prosa, de long poem, poema llarg en prosa, i que al mateix temps és en forma epistolar de cartes del protagonista Hyperion a Diotima, la seva estimada, que és la figura del Suzette Gontard, l'amor de Hölderlin real. Llegiré un fragment líric que diu: ara m'estic a l'illa d'Àiax, a la fidel Salamina. Estimo aquesta Grècia per damunt de tot, porta el color del meu cor. On que miris s'hi amaga una joia enterrada, però també hi ha molt d'amable i de grandiosa flor de terra. A la falda de la muntanya m'he vestit una cabana amb branques de llentiscle i molsa i arbres hi he plantat al voltant i farigola i tota mena d'herbes. I passo les hores més estimades. M'hi assec tardes senceres a contemplar l'àtica i quan el cor se'm posa a bategar massa fort agafo els ormeids i baixo a la cala a pescar. O bé llegeixo, aquí dalt en el meu cim, els fets de l'antiga magnífica batalla naval que un dia esclatà a Salamina amb brugit salvatge, sàviament dominat, i celebro l'esperit que va saber subjectar i domar aquell caos furiós d'amics i d'enemics com un genet al cavall, i sento la vergonya més fonda davant la meva pròpia història de guerra. O bé contemplo el mar a baix i penso en la meva vida, el seu pujar i baixar, la seva felicitat i el seu desconhort, i a vegades el meu passat em sona com un instrument on el mestre punteja totes les notes i amb secret ordenació hi va barrejant dissonància i harmonia. Avui tot és tres vegades més bonic aquí dalt, després de dos dies de pluja, benignes, que han refrescat l'aire i la terra cansada de viure. Un dels fragments més coneguts d'aquesta obra, sobretot per als lectors alemanys, és la reflexió, una de les reflexions finals que fa el protagonista, que és un jove grec que ha participat en la guerra d'alliberació de la seva pàtria i torna derrotat a casa, però se n'ha d'anar. S'acomiada amb aquestes paraules: vosaltres, aures que m'heu nodrit en la tendra infantesa, i vosaltres, fosques arbredes de llorer, i vosaltres, penya-segats, i vosaltres, aigües majestuoses, que ensenyàreu al meu esperit d'endevinar la vostra grandesa. I ai, vosaltres, imatges afligides, vosaltres amb qui començar la meva melangia,
muralles sagrades amb què es senyiren les ciutats dels herois, i vosaltres, portals antics per on traspassaren tants de vells viatgers, vosaltres, columnes del temple, i tu, ruïna dels déus. I tu, o Diotima, i vosaltres, valls del meu amor, i vosaltres, rierols, que un dia veiereu l'aventurosa imatge d'ella, vosaltres, arbres on s'aquietava, vosaltres, primaveres que ella visqué, la gentil entre les flors, no us allunyeu, no us allunyeu de mi, però si ha de ser, esveniu-vos també vosaltres, dolços records, i abandoneu-me, car l'home no pot canviar res i la llum de la vida arriba i s'allunya com vol. I aquí ve el fragment a què em referia. I així fou com vaig arribar entre els alemanys. No demanava gaire i anava disposat a trobar encara més. Gràcies. I arribava humiliat, com l'Èdip sec i sense pàtria que arribà al portal d'Atenes, on el rebé el bosquet dels déus i l'acolliren unes ànimes gentils. Que diferent no fou per mi. Bàrbars des de l'antigor, esdevinguts més bàrbars per esforços i ciència, i fins i tot per religió, profundament incapaços de qualsevol sentiment del diví, corromputs fins al moll de l'os per copsar la felicitat de les gràcies sagrades, repugnants per qualsevol ànima ben nascuda, tant en l'excés com en la mancança, somorts i desharmònics com els testos d'una terrissa llançada al rebuig. Això, Bellarmí meu, eren els qui m'havien de donar consol. Són paraules dures i això no obstant les diré perquè són veritat. No em puc imaginar cap poble més esqueixat que els alemanys. I veuràs artesans, però homes no, pensadors, però homes no, sacerdots, però homes no, senyors i servents, joves i gent gran, però homes no. No és això com un camp de batalla on es barregen mans i braços i membres de tota mena esquarterats mentre la sang de la vida es vessa i s'escola entre la sorra. Cadascú fa del seu el que vol, diràs, i també ho dic, però cal que ho faci amb tota l'ànima, cal que no ofegui en ella tota energia si és que no s'ajusta al títol que porta. Cal que amb aquesta por mesquina, literalment hipòcrita, no sigui sinó el que diu que és el seu nom. Amb gravetat, amb amor, adreça allò que és. Així en el seu fer hi viurà un esperit. I si l'especialitat on treballa l'oprimia tant que l'esperit no li era permès de viure, que la rebutgi amb menyspreu i aprengui de conrear la terra. Les virtuts dels antics no foren sinó brillants mancances, digué una vegada no sé quina mala llengua. I tanmateix, àdhuc llurs mancances són virtuts, car hi perviu un infantívol, un vell esperit, i sense ànima no fou fet res del que feren. T'ho dic, no hi ha res de sagrat que no hagi estat profanat en aquest poble. Que no hi hagi estat rebaixat al nivell d'un miserable expedient, i allò que fins entre salvatges sol guardar-se divinament pur, aquests bàrbars, obsedits pel càlcul, ho manegen com si es tractés d'un ofici manual, i no saben fer-ho d'una altra manera, perquè un ésser humà, un cop ensinistrat, no mira sinó el seu objectiu, no cerca sinó el seu profit, ja no s'exalta per res. Però tu faràs justícia, sagrada natura, encara si fossin modestos aquests homes, encara si no s'erigissin en llei per als millors d'entre ells, si tan sols per més ganes que tinguessin de renegar, no reneguessin del que no són, si tan sols no fessin escarni del diví. Però per tancar aquesta lectura he triat un dels també millors fragments, ara en vers, i que va traduir Carles Riba i que naturalment jo no em vaig atrevir a traduir i el vaig reproduir en la meva traducció. És el conegut com el cant del destí, que diu: vosaltres feu via allà dalt en la llum per un sol que no cansa, genis feliços.
Lúcides aures dels déus us toquen lleugeres, com els dits de l'artista, cordes sagrades. Sense fat, com l'infant de mamella adormit, alenen els celestials. Castament preservat en modesta poncella, els creix en eterna flor l'esperit i els ulls venturosos miren en tranquil·la eterna claredat. Però a nosaltres no ens és donat de tenir repòs en cap lloc. S'assequen, rodolen els mísers humans a cegues de l'honora dins l'altre, com aigua de roca a roca llançada, anys i anys dins l'incert dalt a baix. Bona tarda, sóc la Maríam Serrà i us llegiré, he triat de llegir-vos una traducció meva de l'anglès d'una col·lecció, la Juni Bijons, de literatura infantil. I precisament doncs, he triat això perquè em plau molt avui aquí, davant d'aquestes magnes traduccions, doncs reivindicar la literatura i la traducció infantil, perquè precisament doncs és la germana pobra del gènere, fins i tot es paga menys. I aleshores sembla que sigui tot molt fàcil, però heu de pensar bé, els que sou traductors ja ho sabeu, si aquí n'hi ha que no ho sigueu, doncs que en aquest cas doncs, la literatura infantil, la traducció de literatura infantil, què passa? Que s'han d'adaptar tots els conceptes, però nosaltres és molt clar, però per la mainada hi ha coses que ells no coneixen, costums, jocs fins i tot, cançons, s'han d'adaptar cançons dels que canten aquí. Un altre condicionant, les il·lustracions, perquè n'hi ha moltes i aleshores i l'espai, i ens hem de limitar doncs, que si parles d'un cas, doncs surti en el punt on hi ha aquell casc, així. En aquest cas, doncs, també els noms han de ser molt, molt, molt llegibles i entenedors, encara que es mantinguin de l'anglès. En aquests casos, doncs, l'editorial volia que es mantinguessin, però que es poguessin llegir. Per tant, si una es diu Lucille, doncs li posàvem Lucy, o un nen que es digués Roger, li dèiem perquè no llegís Roger, doncs li vaig posar Bob. I també doncs d'altres, com aquí veureu que surt l'Officer Mike, doncs li vaig posar l'agent a White, perquè està amatent. O la Dr. Smiler, la doctora Riallosa, dius, mira, perquè això... Penso que, o en Janitor, és el conserge, i ell, doncs, en conserge. O la mateixa mestra, doncs, de dir, la mestra, no sé com es diu, però a mi m'agrada dir-li mestra, en fi, el que tenen de peculiar, com que és molt curtet, per això m'allargo una miqueta en aquests minuts, el que tenen de peculiar doncs, aquests llibres d'aquesta col·lecció doncs, és que al final hi ha les coses de la nena aquesta, una nena petita de 6 anys, trapella, i aleshores diu doncs, bé, que moltes vegades... Doncs, clar, en anglès la Juni Bijons americana deforma les paraules i després ella diu, doncs això vol dir això. La castellana també, però la catalana, en català no ens podem permetre de deformar més. Això ja ens ho fan molts mitjans de comunicació, la nostra llengua, per tant. I primer, doncs, se'm va acudir de que anés sortint de mica en mica tímidament i després ja amb molta força, una nena, 7 ciències, que sent a dir paraules, sobretot frases fetes, dites dels avis, dels pares, i no sap què volen dir, aleshores ella els dona la seva interpretació. Com per exemple, doncs, primer, en una que diu estrès, diu l'estrès no sé ben bé què és, però els grans sempre diuen que entenen quan no volen saber res d'alguna cosa. A mi em fa molta gràcia, si ho dius de pressa moltes vegades, sembla el cucut d'un rellotge anunciant l'estrès, per exemple, o s'ha acabat el bròquil. Significa que no vols parlar més d'un assumpte perquè et fa fàstic, com el bròquil de menjar. La mare té la mania de dir-m'ho sempre que em volen fer callar.
I així jo penso que és important que la mainada des de petit s'aprenguin la llengua, una bona llengua, la llengua dels pares, la llengua dels avis, i que sàpiguen llegir, i així després, llegint-ho, doncs, allò, mira, vol dir que aquella cosa us sortirà tan normal perquè us farà gràcia. I bé, ara ja el petit capítol a la classe, doncs, bé, el títol, no sé si us l'he dit, és Juni Bijons sense una boca molla, en anglès era Juni Bijons and her big fat mouth, i aleshores aquí, doncs, presenten, fan el dia dels oficis perquè els nens pensin què volen fer quan siguin grans, i porten un policia i una dentista. El policia i la dentista, diu, quan vam entrar del pati, la mestra torna a picar de mans amb aquell soroll que fa. Atenció, tothom a seure, tinc una sorpresa per vosaltres. Em vaig posar molt nerviosa, perquè les sorpreses són les coses que m'agraden més del món i de la vida. Que ens has portat donos de xocolata? Li vaig preguntar cridant. La mestra es posa un dit als llavis, que vol dir calla. Ja callo, però vull dir una cosa, els donos de xocolata són els meus preferits. És clar que també m'agraden els que no tenen forat i són farcits de crema. I els petits, i els que tenen xocolata blanca per sobre. De tant pensar en els donuts, se'm feia la boca aigua i em va caure una mica de bava al damunt de la taula. La vaig aixugar amb la màniga del jersei. Llavors es va sentir que picaven a la porta. La mestra va anar a obrir corrents. Bon dia, és un policia, vaig cridar tot emocionada. El policia entra a la classe dels elefants. Duia camisa blava i una placa brillant, i també botes negres i lluents, i un casc blanc de motorista. La mestra ens va dir somrient, us presento la Jenna White. La Jenna White és policia. Qui sap dir-me què fan els policies? Jo, vaig saltar de seguida. Els policies resten la gent. Una vegada uns policies van restar un noi del meu carrer. Això vol dir que van traient gent i cada vegada n'hi ha menys, em sembla. Tot d'una, fastigós d'enginy, es posa a riure molt fort i va dir «No arresten la gent, arresten la gent, soca!» Vol dir que agafen els dolents i els tanquen a la presó. El teu veí és un pres malvat i corrupte. Els altres nens també es van posar a riure i jo vaig abaixar el cap. «És que jo encara no el coneixia, aquest policia», vaig dir per justificar-me. La Jenna White es tragué el casc i ens va explicar altres coses que fan els policies, com ara posar multes als pares i restar els qui condueixen borratxos. També ens va deixar jugar amb les manilles i el casc blanc i llampant. Però aquell casc era massa gros per al meu cap i em tapava els ulls. Veieu, aquí va haver de coincidir amb el casc quan tapa els ulls. «Ep, qui ha apagat el llum?», vaig haver de preguntar. Feia bromes, clar. En aquell moment van tornar a picar la porta. Era una dona amb bata blanca, que duia un grossíssim raspall de dents de color vermell a la butxaca. «Us presento la doctora Riallosa», ens va dir la mestra. «La doctora Riallosa és dentista infantil». La doctora Riallosa es posà a penjar cartells amb fotos de dents per tota la classe i ens va parlar de la senyora Càries Dental. Ens explicà que ens havíem de raspallar les dents cada nit i també cada matí. Esclar, vaig aclarir jo, si no ens les raspalléssim al matí, la boca ens faria pudor de bomba fètida. Després vaig ensenyar a la doctora Riallosa la dent que se'm mou. «És molt emocionant quan et cauen les dents de llet, oi?», va dir. «I tant», vaig fer jo, «menys quan plores i escups tota aquella sang». La cara de la doctora Riallosa es torna blanca. Llavors ens va donar un tros de fil dental amb gust de menta a cadascú perquè aprenguéssim a fer-lo servir. El fil dental és com un cordill molt prim que has d'estirar d'una banda a l'altra entre les dents, però de seguida hi va haver un accident. I tot perquè el ploramiques d'en William es feia un embolic amb el fil dental i tenia totes les dents plenes de nusos. Ni tan sols la doctora Riallosa no li podia desfer tots aquells nusos. La mestra va haver de cridar en conserge. Aquest va venir com un llamp i amb la seva enorme llanterna va enfocar la boca d'en William. Per fi, la doctora Riallosa va poder treure el perillós fil dental de la boca d'en William. Tots els de la classe la vam aplaudir. La doctora Riallosa va fer una reverència. I la mestra ens demanà si algun de nosaltres es voldria disfressar de policia o de dentista el dia dels oficis. «I si no t'agraden els borratxos ni les dents plenes de sang?», vaig preguntar. La mestra mira cap al sostre i va anar a acompanyar la Jenna White i la doctora Riallosa fins a la porta de l'escola. Tots sota la classe dels elefants ho vam aprofitar per fer un gran rebombori. Un gran rebombori és el que es fa quan els mestres surten un moment de la classe. «Jo em disfressaré d'actriu», va dir una nena que es diu Brenda. «I jo em disfressaré de princesa», va dir la meva milloríssima amiga, la Lucy,
aquella que ho diu tant. Jo feia una rialleta maliciosa. Doncs jo em disfressaré de toro salvatge, vaig dir. Llavors, corrent per tota la classe, vaig embestir amb el cap el tòtil d'enzim en ple estómac. I sabeu què va passar? Doncs que ningú no em podia enxampar de tant que corria. Vet aquí. Val a dir que al final ella es vesteix de conserge, perquè vol fer de conserge. Gràcies. Hola, hola. M'ho he passat molt bé, eh? Jo tractaré de llegir, jo mai he llegit bé, no llegeixo bé. Us tinc una enveja que gent que sap donar-li a les paraules, a l'espai i el temps que necessita, jo no en sé. O sigui, ja ni en català. Aquest llibre, que tractaré de mal llegir un trosset, es diu Self-Defeated Man, que hi era una, ja en el títol mateix, una broma, en els americans que parlen del self-made man. I vaig dir, no, escolti, jo, el que els meus països, els meus nanos reclamen de mi és que em dissolgui, em desfaci amb ells, no que em faci tot el contrari d'allò, fer un llibre, plantar un arbre i no sé què més. Ja m'he realitzat a través de les pobres criatures que han de fer vehicles de la meva realització personal. No, no m'he de fer, m'he de desfer. Llavors, el llibre el va voler publicar Harvey Cox, que era un teòleg que algú dels que tingueu prou edat d'aquí us sonarà. Harvey Cox era el degà de la Divinity School de Harvard, i ell em va dir sí, sí, i em va fer un pròleg. Es confon els bascs amb els catalans, en aquest moment. I ja vam salvar. I a més, per dir-li que, a més, era més important el nostre que l'altre. Això encara era més difícil. I ell fins i tot va fer una cosa que es va publicar, imagineu-se, es va publicar, ara ho he recordat, el Playboy, el degà de la facultat, i posava una frase resumint en part el llibre aquest, o a propòsit, que jo la trobo així molt sintètica i molt bona, i que la treien a Playboy, que és "Sex is fun, but when it's nothing but fun, it's not fun anymore." El sexe és divertit, però quan és només divertit, no és ni divertit. Bueno, tu ja ho explicava l'Isidor, això, ara, abans. Clar, és un llibre escrit l'any 71, quan era una criatura, i per tant, amb unes necessitats de... Perquè s'atreveix, comença ficant-se amb Aristòtil. I clar, això és d'una impertinència absoluta. Llavors jo intentava... És que no sé si ho llegiré. No, ja... Ai, que bé. Sí, sí, millor, millor. I do not know where, in Aristotle's time, the famous Apollonian equilibrium and the reconciliation of the individual with his environment were such that man could fulfill himself while simultaneously preserving an overall balance. I doubt it. The very intellectualism of the Greek ethics, se sap que una de les coses que ens sorprèiem quan, al principi, quan es diuen que el pecat és un error, els grecs, això, o sigui, que no hi hagués una dimensió moral, tot això de Sant Agustí, tota aquesta espècie de coses que ens passen a dintre, la culpa, el pecat. Hegel té una frase molt bonica sobre això, una frase poètica, aquestes que té Hegel, que diu, els déus clàssics ens admiren, ens desmalenen, però el que no ens fan caure de genolls.
no que des d'ells. Poder hi havia un moment on lo moral i l'ontològic i lo fisiològic i lo sensual i lo sentimental, poder que eren això coses que aquest home integrat, total, i que els en volen recuperar, doncs era possible. Jo crec que no ho era ni aleshores possible. I aquest llibre estava dedicat a defensar l'altre, el self-defeated i no el self-made. El que es perd amb les, el país, les criatures que té, i no pas amb altres coses. El fet de l'intel·lectualisme de la Greek Ethics suggests that even when a harmony between men could not be achieved at the same time as the full expression of all men's faculties and possibilities, this equilibrium was possible solely by giving preference to some human powers, reducing others to suite. In the Aristotelian case, intellectual powers were preferred. What I do know is that today the complete self-fulfillment of the individual and his harmony are not two sides of the same coin. Que el ser l'harmonia aristotèlica, clar, és estupenda, però està on està. Em sembla que ja he fet minuts, així m'estalvio de llegir. Gràcies. Jo, l'Institut fa 3 anys que organitza aquest acte i jo vaig el primer any i el segon vaig llegir la traducció que més gratificant ha estat en la meva tasca de traductor, que no és massa abundant, però sí que és el de Camaró. I enguany volia canviar, volia agafar un altre, com que he traduït de l'italià un altre autor italià. De tota manera, resulta que enguany és 1300, el 1313 va néixer Boccaccio, i per tant em semblava que aquest any havia de tocar. Ara, seré molt breu perquè triaré la novel·la més curta, que em sembla que no arribarà ni a 5 minuts, del de Camaró. Aquella novel·la, l'encapçalament diu: el rei de Xipre, punyit per una dama de Gascunya, de malèvol esdevingué virtuós. L'últim manament de la reina era per a Elisa, la qual, sense esperar-lo, tota festiva començà. Ben sovint, joves dones, s'ha esdevingut que allò que no han pogut aconseguir, diverses reprensions i molts càstigs en una persona, moltes vegades ho ha aconseguit una paraula dita per accident, no pas a propòsit, cosa que apareix prou bé en la novel·la contada per la Lauretta. I encara jo, amb una altra, bastant breu, us ho pretenc de demostrar. Car, com que les bones coses sempre poden ploure, cal recollir-les amb ànim atent, qualsevol que sigui qui les diu. I comença la novel·la. Així us dic que en temps del primer rei de Xipre, després de la conquesta de Terra Santa per Godofred de Bouillon, s'esdevingué que una gentil dona de Gascunya anà en pelegrinatge al sepulcre i a la tornada, en arribar a Xipre, fou vilment ultratjada per uns brètols, de què, planyent-se desconsoladament, pensà d'anar a reclamar el rei. Però algú li digué que hi perdria el temps, per tal com era de vida tan desordenada i tan poc inclinat al bé, que no sols no venjava amb justícia les ofenses a altri, sinó que sostenia que a ell li n'havien fet infinites amb una vilesa vituperable, de manera que qui tenia alguna pena el feia fora amb ofensa o vergonya. La dona, en sentir això, desesperant de la venjança, com a conhort del seu dolor, es proposà de bescantar la mesquinesa d'aquell rei i, anant-se'n tot plorant davant seu, digué: «Senyor meu, no vinc pas
a la teva presència a demanar venjança per la injúria que m'han fet, sinó a pregar-te que, per satisfer-la, m'ensenyis com sofreixes les que entenc que t'han fet, per tal que, aprenent de tu, pugui pacientment suportar la meva, la qual Déu prou ho sap. Si ho podia fer, te la donaria de bona gana, ja que n'ets tan bon portador. El rei, que fins aleshores havia estat ronser i negligent, com si es desvetllés d'un son, començant per la injúria feta a aquesta dona, que venjà durament, esdevingué un perseguidor molt rigorós de tothom qui en endavant cometé algun acte contra l'honor de la seva corona. Bona tarda a tothom. Us llegiré el començament d'un capítol, d'un dels primers capítols de les cartes a un jove científic, d'Edward Osborne Wilson, que publicarà en breu Rosa dels Vents amb una ajuda a l'Institut. Wilson, així com no cal dir qui era de Camaró, qui era Boccaccio, perdó, qui era Rilke, qui era Hölderlin, qui era Segarra, etc., potser sí que cal explicar qui és Wilson. Wilson és un naturalista, un ecòleg, un mirmecòleg, que estudia sobretot formigues, que ha rebut el Premi Catalunya de fa 3 o 4 anys, que ha rebut una colla de premis per la seva excel·lència científica i també per la seva excel·lència com a escriptor, de manera que té, entre altres, té dos premis Pulitzer. Això ja indica la bondat de la seva prosa, que jo no sé si l'he sabuda transcriure dientment. Diu al començament d'aquest capítol sobre l'ensenyament, sobre les matemàtiques, la importància de les matemàtiques per ser un bon naturalista i científic en general. És fàcil produir resultats fantàstics amb teories matemàticament correctes. Hi ha molts models que s'ajusten a la realitat i que produeixen implicacions objectives que poden fer-nos passar a una nova manera de pensar. Una d'elles, famosa, descoberta a partir del creixement exponencial del tipus que acabo de descriure, és la següent. Suposa que hi ha una bassa en la que s'hi col·loca un nenúfar amb la seva fulla flotant. Aquest es duplica en altres dos, que al seu torn també es dupliquen. La bassa acabarà per omplir-se de nenúfars i passats 30 dies els nenúfars ja no es podran duplicar. Quan està mig plena la bassa? El dia 29è. Aquesta engruna elemental de matemàtiques, que és òbvia si s'hi reflexiona amb una mica de sentit comú, és una de les moltes maneres de posar èmfasi en els riscos d'un creixement demogràfic excessiu. Durant dos segles, la població humana global s'ha estat duplicant cada poques generacions. La majoria de demògrafs i economistes estan d'acord en què una població global de més de 10.000 milions de persones faria molt difícil aconseguir que el planeta fos sostenible. Fa poc hem arribat als 7.000 milions. Quan era mig plena la Terra? Fa unes dècades, diuen els experts. La humanitat es precipita contra la paret. Quan més tardis en aconseguir ser, com a mínim, semialfabet en matemàtiques, més difícil serà que dominis el llenguatge de les matemàtiques, de nou, igual que passa en els llenguatges verbals. Però es pot fer i a qualsevol edat. Parlo com una autoritat en el tema, perquè sóc un cas extrem. En haver passat els meus anys escolars previs a l'institut en escoles del sud, relativament pobres, no vaig cursar àlgebra fins al meu primer any d'estudiant a la Universitat d'Alabama. Donat que el meu període escolar es desenvolupà al final de la depressió, no s'oferia àlgebra en els cursos. Finalment, vaig arribar al càlcul quan era professor titular a Harvard, als 32 anys. M'asseia molt incòmode en la classe amb estudiants universitaris que tenien només una mica més de la meitat de la meva edat. Un parell d'ells eren estudiants en un curs de biologia evolutiva que jo donava. Em vaig empassar l'orgull i vaig aprendre càlcul. Haig d'admetre que mai no vaig ser altra cosa que un alumne d'aprovat, mentre intentava posar-me al dia, però em va tranquil·litzar una mica descobrir que la capacitat matemàtica superior és similar a la fluïdesa a l'hora de parlar idiomes estrangers. Podria haver assolit més fluïdesa amb més esforç i sessions de conversa amb els natius, però en estar ocupat amb recerca de camp i de laboratori només vaig progressar una mica. Un talent real en matemàtiques és probablement hereditari en part.
El que això significa és que la variació dins d'un grup en aquesta capacitat es deu en algun grau mesurable a diferències en els gens entre els membres del grup i no enterament només a l'ambient en el que van créixer. No hi ha res que ni tu ni jo puguem fer en relació a les diferències hereditàries, però és possible reduir molt la part de la variació deguda a l'ambient mitjançant el simple expedient d'augmentar la nostra capacitat amb educació i pràctica. Les matemàtiques són convenients perquè es poden assolir mitjançant autoaprenentatge. Havent arribat fins aquí, crec que he de seguir una mica més enllà i explicar com aconsegueixen la fluïdesa els que volen assolir-la. La pràctica permet que operacions elementals es recuperin sense esforç de la memòria, de manera molt semblant a com s'esdevé en paraules i frases. Després, de la manera en què les paraules es componen de forma gairebé inconscient en frases i les frases s'uneixen per a formar paràgrafs, les operacions matemàtiques es poden posar juntes fàcilment en seqüències i estructures encara més complexes. Sens dubte, el raonament matemàtic és molt més complex. Hi ha, per exemple, el plantejament i la demostració de teoremes, l'exploració de sèries i la invenció de noves modalitats de geometria. Però deixant de banda aquestes aventures de matemàtiques pures i avançades, el llenguatge dels matemàtics es pot aprendre prou bé per a comprendre la majoria de presentacions matemàtiques que es fan en les publicacions científiques. Una fluïdesa matemàtica excepcional només és necessària en unes poques disciplines. Ara se m'acuden la física de partícules, l'astrofísica i la teoria de la informació. Tanmateix, molt més important per a la resta de les ciències i les seves aplicacions és la capacitat de formar conceptes, activitat durant la qual l'investigador conjura imatges i processos en imatges visuals mitjançant intuïció. És quelcom que ja tots fem en una certa mesura. Segueix després parlant de com Newton va inventar el càlcul per resoldre problemes que tenia ell com a científic, com Darwin, que era un negat en matemàtiques, tot i així va arribar a concebre doncs, la idea de l'evolució a partir d'una seqüència de pensament lògica que va durar molt temps sense fer pràcticament cap mena d'ús de les matemàtiques. I acaba dient el següent. Tots somiem desperts de vegades com si fóssim un científic a un o altre nivell, referint-se a Newton i a Darwin. Millorades i disciplinades, les fantasies són el brollador de tot el pensament creatiu. Newton somiava, Darwin somiava, tu somies. Les imatges evocades... És una mica de llum de gas. Les imatges evocades són vagues al principi. Poden canviar de forma i aparèixer i desaparèixer. Es fan una mica més fermes quan s'esbossen com esquemes en blocs de paper i adquireixen vida quan es cerquen i es troben exemples reals. Els pioners de la ciència només rarament fan descobriments en extreure idees de les matemàtiques pures. La major part de les fotografies estereotípiques de científics que estudien fileres d'equacions escrites en la pissarra són de professors que expliquen descobriments que ja s'han fet. El progrés real es produeix en el camp, escrivint notes, en el despatx, enmig d'una pila de papers gargotejats que cobreixen el terra, en el passadís, mentre intentem explicar-li quelcom a un amic a l'hora de dinar, menjant sol o en un jardí mentre passegem. Tenir un moment d'eureka precisa treballar durament i centrar-se. Un distingit investigador em va comentar una vegada que un científic real és algú que pot pensar sobre un tema mentre està parlant d'una altra cosa amb la dona o amb el marit. Les idees en ciència sorgeixen més fàcilment quan s'estudia alguna part del món pel seu propi interès. Són el resultat d'un coneixement cabal, ben organitzat, de tot allò que se sap o es pot imaginar de les entitats i processos reals d'aquell fragment d'existència. Quan es troba quelcom de nou, els passos següents requeriran generalment l'ús de mètodes matemàtics i estadístics amb la finalitat de fer que la seva anàlisi avanci. Si aquest pas resulta ser tècnicament massa difícil per a la persona que feu el descobriment, es pot afegir com a col·laborador a un matemàtic o un estadístic. En tant que investigador que ha escrit moltes publicacions com a coautor matemàtics i estadístics, puc oferir amb seguretat el següent principi, diguem-ne el principi número 1.
És molt més fàcil per als científics adquirir la col·laboració necessària de matemàtics i estadístics que per a matemàtics i estadístics trobar científics capaços d'utilitzar les seves equacions. Aquest és el principi número 1, segueix amb aquestes cartes recomanant a un hipotètic llicenciat que no sap quina carrera seguir altres principis i altres consells en ciència. Gràcies.